A vegades, la nostra història i economia han donat la impressió d'immobilitat, com pot recordar aquesta cova paredada, aprofitada altre temps per habitatge. L'estructura de la propietat, per exemple, sembla no haver-se modificada gaire al llarg dels segles. No obstant, quan ha estat necessari investir grans obres col·lectives, com l'assecament de l'Albufera d'Alcúdia o del Prat de Sant Jordi, fetes durant el segle XIX, els projectes han estat executats sense fer-se esperar gens. Durant els darrers anys s'observa una alteració molt perillosa dels factors ambientals que es poden concretar en aquests punts. Creixement desmesurat de la ciutat de Mallorca i de tota la població de l'illa. Abandonament de moltes terres, abans curosament cultivades. Multiplicació dels nuclis de població a vorera de mar i la consegüent contaminació de les aigües. Insuficiència progressiva dels aliments produïts dins la nostra illa, per mor de l'augment desorbitat de la població. Proliferació de parcel·les rústiques, que venen a constituir una segona casa per a la gent de ciutat i dels pobles més grans, cosa altament perniciosa per a la futura agricultura mallorquina. Destrucció sistemàtica del paisatge i de l'equilibri del medi ambient, amb marcat perjudici per a la fauna permanent i la de passada. Tots aquests canvis també han influït damunt els pobles mallorquins, tradicionalment agrícoles, com són Artà, Santa Margalida, Son Cervera, Pollença, Manacor, que fins fa poc eren el rebost de Mallorca. Molts d'ells ja depenen quasi exclusivament de les seves zones turístiques, com són Son Serra, Can Picafort, Cala Millor, Cales de Mallorca, etc.